à Perpignan, 700 personnes travaillent dans cette usine, la plus importante d'Europe dans sa spécialité. Era l'any 1962 quan la televisió francesa realitzava aquest reportatge a la Casa Bela, un símbol del joguet i de l'activitat industrial catalana del segle XX. De fet, la primera patota nord catalana va néixer abans, a Perpinyà, l'any 24, de les mans d'en Josep Pi. El seu fill, Salvi Pi, va propulsar l'activitat pairal, entobrint la Casa Bela l'any 46, aquí, davant de l'Hospital de Perpinyà. Nos trobaven després de la guerra. I les nines BBK Pi ja eren nines que ja existien, perquè el senyor Pi, Josep Pi, ja feia nines, va començar a fer aquesta fàbrica en 1924. I això se va fer dintre un context, doncs, després de la guerra, que la mainada i les nenes en particular tenien menester de poder tenir joguets que no podien tenir quan hi havia la guerra. I doncs aquesta manera de poder llançar la fabricació de nines va ser en aquell moment una període que va ser més fàcil que si era avui. El context de les nines en aquest moment era més fàcil. La prova és que hi havia tres fabricants igualment de nines aquí a Perpinyà, que era l'Epopé Mabel, i les nines La Flex. Doncs hi havia BBK Pi, Bela, La Flex i Mabel. Sait-on que le monde entier achète des poupées fabriquées à Perpignan, 4 millions de poupées par an. Bela ràpidament comptarà per l'economia del Rosselló. De la desena de persones empleades als primers temps, l'empresa passa a un efectiu de 60 als anys 48-49. L'any 52 ja són 300 i l'any 65 650 empleats. Bela és líder de la producció europea, exportant als Estats Units, al Magreb i gairebé tots els països d'Europa del Nord. Tot això sall del barri del Vernet de Perpinyà. Van venir aquí, doncs, en 1952 i se va construir un batiment que feia 1.000 metres quadrats. Això va ser el depart de la fabricació de les nines Bela en aquell lloc. I hi havia, doncs, aproximativament 15.000 metres quadrats. Tot això feia igualment partida de la Casa Bela. I tot això anava fins a allà on surt actualment el trolebús. L'estratègia de l'empresa reposa sus de tres principis: qualitat, diversitat i creativitat. Una nina Bela sempre ha de recordar l'expressió natural de la mainada. Cada etapa de la fabricació és cuidada amb atenció, de la creació d'un motllo fins a cus dels vestits, i les col·leccions són constantment renovades. Als anys 70, Bela crearà cada any unes 10 patates vestides de nou. Aquest treball tossut s'adapta a un mercat ja prou mundialitzat. Hi havia un noi o dues noies, depèn, que bueno, calia adobar un cil, calia adobar una metge de cabells, calia la roba per ben planxada, i això era molt important, perquè aquest truc de Bela sigui Bela, realment una poupée que sigui ben acabada i bonica i el que era, d'abord. Un equip d'estilistes i modistes treballa intensament per restar en fase amb les tendències de la moda. El cos, el cabell, el posat són estudiats per respondre al desig evolutiu de les nines. Fins i tot en un temps, Bela s'ofereix una campanya publicitària contactant algunes celebritats. Jo, abans de rentrar a l'usina Bela, les meves germanes ja jugaven amb popongs i popers en cel·luloid. Era una matèria que era molt dangerosa. I segurament que el senyor Pi, d'en 45, va voler innovar i perquè no hi hagi accidents. I doncs Vassalla li deia de fer popers en cartró. Bé, el cartró va durar fins a 45-50. I en pres va venir l'evolució de les matières en PVC, en polivilina de clorina. I aquí, en aquell moment, se podien maquillar com cal, més ben maquillades. Hi havia la tecnologia de poder implantar els cabells, etc etc. I això va donar un èxit molt gran per poder vendre popers dins tota l'Europa. La producció de Bela tocarà tres generacions durant gairebé 50 anys. Milions de nines se faran amigues amb una patata Bela, regal de Nadal o d'aniversari. Fins als anys 80, quan paradoxalment arriba una crisi mortal. Les poupées Bela ne jouent plus. Le tribunal de commerce a prononcé hier la liquidation des biens de la société. Le reportage de Joël Saboureau de FR3 Perpignan hier.
Nouveau rendez-vous pour les Bella cet après-midi au tribunal de commerce de Perpignan. Les employés sont admis dans la salle d'audience pour suivre l'épilogue de 2 mois de conflit juridique. La crisi petrolera de 1979, la concurrència d'Espanya i Àsia, els grans magatzems, la inflació general, drets de duana elevats, són els elements que ja fragilitzaven l'activitat de Bella. Amb això s'afegirà l'any 80 un important conflicte sindical que paralitzarà l'activitat. L'any següent, 14 milions de comandes quedaran sense resposta. Al setembre 1984, la societat Berger torna a crompar Bella amb una reducció d'efectius a 300 empleats. Però la producció no arriba als objectius. Malgrat l'esperança dels obrers i la mobilització d'alguns sectors socials, malgrat la forta mediatització de la crisi, Bella tanca les portes al mes d'abril 85, enmig d'un embolic judicial. Aquesta mort lenta marcarà l'economia de Catalunya Nord i afectarà molt el personal. Deixar el fet d'anar a treballar amb el canyó estressat, això no era possible. I la gent no treballava pas més amb el mateix gust i amb el mateix èxit. I llavors anar a treballar dins aquestes condicions era pas possible. Hasta m'arribava de caure malalt, de veure que de quina manera ens calia anar a treballar. Els darrers anys del segle XX s'haurà viscut una forma de resurrecció de Bella amb la creació d'una associació del record formada pels fidels de Joan Sala. L'associació Espai de les Nines Bella organitza exposicions itinerants i ha obert un museu, veritable santuari de la cultura Bella, instal·lat al barri del Vernet de Perpinyà, qüestió de fidelitat. 400 patotes, material de fabricació, accessoris, motllos, fotos i documents són reunits en aquell lloc d'encontre que rep nombroses visites cada dia, una prova que Bella encara sedueix. En col·laboració amb l'Ajuntament de Perpinyà, l'associació projecta de muntar un nou museu l'any 2002 al costat de la maternitat de l'Hospital de Perpinyà. Com per tornar a fer néixer l'empresa? La Casa Bella, el dia d'avui, encara podria tenir prou èxit. Podria tenir èxit sobre el plan nacional i segurament igualment sobre el plan internacional. 250 persones o 300 persones, encara avui, se podria fer diners amb aquest efectiu. Ja 300 persones al nostre departament ja seria ja una bona cosa. Els nostres elegits serien molt contents de tenir una fàbrica de 300 persones. I crec, efectivament, que se podria fer. La Nina, amb una nena de 6 o 7 anys, és una confidente, és una amiga, potser és una petita germaneta que no té. I això fa que la Nina és un joguet més apropiat amb una nena d'aquest atge que un manequín. Un manequín, el dia d'avui, no sabeu que manequins. Se va a un magatzem a qualsevol, no sabeu que manequins. Nina no se'n veu. I considero, doncs, que les nines petites avui podrien jugar amb les nines. I si tenien de jugar amb les nines, podrien jugar amb les nines de Bella. Amb Bella queda el record d'un temps de somni, d'una indústria catalana present arreu del món. També resta un patrimoni català ben present a la memòria col·lectiva. I més encara a la de les antigues nines, avui dones, que conserven a casa cal que Tracy, una Cathy, una Marilyn o alguna Susie.